Em pregunten sobre un fet de Sant Francesc. A mi sempre m'ha cridat l'atenció l'amor de Sant Francesc als ocells, a la creació, al germalló. Per ell, tot era fill de Déu. Recordo haver llegit a les floretes una pàgina molt bonica d'un jove que anava al mercat a vendre unes tórtoles. Francesc les va veure tan innocentes, tan boniques i tan bones, que va dir: «Jove, dóna-me-les». I aquell jove es girà i els va donar. Diu, sí, les portava a vendre al mercat. Llavors Francesc va dir: «No veus que hi ha dolçor de mirada? No veus com necessiten ser elles mateixes?» Llavors ell el va seguir i es va portar al convent. Allí els hi va fer uns nius, allí les va cuidar i es van créixer. I llavors elles no marxaven. Sabeu quan van marxar? Quan Sant Francesc els va donar permís. I van marxar volant després d'haver estat mesos allí, sent estimades pels germans frares, per Sant Francesc i per tots. I el jove li va dir: «Tu, bon jove, un dia seràs franciscà. Un dia vindràs a trucar a la porta i seràs un bon germà de la fraternitat, amb molta bondat i molt estimat de Déu». I així va ser, segons ens diu la llegenda a les Tres Floretes.